Karim Benzema i Alexia Putellas eren els guanyadors de la Pilota d'Or d'aquest 2022. El davanter francès del Real Madrid, guanyador de la Lliga i la Champions, va rebre per primera vegada aquest guardó en la categoria masculina, mentre que la jugadora del Futbol Club Barcelona s'alçava amb el premi per segon any consecutiu. Benzema, vestit amb un look en homenatge al raper Tupac, va rebre la Pilota d'Or de mans de Zinedine Zidane. I en el torn de paraula va tenir, moments d'agraïment per tots els que ho havien fet possible, i també deia que la seva era la pilota d'or del poble, com la Belén Esteban, no? Doncs la pilota d'or del poble, la de Karim Benzema. Sí, més tard, i ja en castellà, també reconeixia que havia complert un somni de nen i que va ser un dels millors moments de la seva vida. Bueno, sueño de niño, muy orgulloso, muy feliz de mi trabajo hasta ahora. Como he dicho antes, dar las gracias a todos mis compañeros, mi club, la afición también. Y como he dicho, es un sueño de niño, entonces muy orgulloso de mi trabajo, que es uno de los mejores días de mi vida y es una noche perfecta. Muy buenos días a todos. ¿Qué tal, Florentino? Muy contento por Bence. La nineta dels seus ulls, además, Benzén. Yo a Bence lo conocí cuando iba en el vientre de su madre. Sí, hombre. Me acuerdo que en el vientre le di dos toquecitos así. Digo, ¿hay alguien? Y dijo, a la Madrid. A la Madrid. Y bueno, yo sabía que iba a ganar este trofeo. Además lo iba inscrito en su apellido. Lo ¿no? que Bence, pasa que Bence. ¿Quién ganarà? La fiesta blanca no fue completa perquè el millor equip de l'any no va ser el Real Madrid. Quedó tercero el Madrid. El primero fue el City, segundo el Liverpool y tercer el Real Madrid. Ahí tengo que decir que hubo una mano negra, me parece. En cambio pues sí que ganamos lo del portero, ¿no? Que, sí, ara en parlarem. Jo això sí que no ho vaig veure tampoc gens clar, com pot ser el City el millor equip de l'any per davant del Liverpool i del Real Madrid. Vull dir, perquè el que es valorava era el club, no? I comptaven l'apartat masculí com femení, i el Madrid té molta feina a fer a l'apartat femení. Com a dada, el Madrid femení va eliminar el City femení, el de la Champions. Vull dir, el Madrid es va carregar el City masculí femení a la Champions i a la Women's Champions League, també. No desconec que van fer en Lliga i tal, però bueno, el Madrid aquí no es competitiu. Esto es injusto, pobrecito. Yo soy muy culé, hay que reconocerlo, sí, pero hostia, ahí yo creo que ahí han patinado un poco, con las pelotitas de oro. La gent es queda només amb el masculí i ja s'ha d'entendre que el premi és global de tot el club. Sí, però vull dir que també al final, doncs això, no? Números en mà, no sé què pesa més, però vaja. El patinaje artístico del Manchester de la Caña. I el podi el completaven Mané i De Bruyne. Quarta posició per Robert Lewandowski. No sé si aquesta també ens grinyola una mica, potser l'esperàvem almenys al top 3. Sí, jo una miqueta més amunt sí que l'esperava. De fet, a mi em sorprèn que sigui De Bruyne tercer i Mané segon. A mi el segon lloc de Mané, bueno, molt meritori per la seva part. Cinquena posició per Salah, el feia allà dalt. Sí, està bé. Jo sí que hagués ficat Lewandowski al podi, Marc, com a mínim. Bé, doncs això crec que també és una obvietat que no podem passar per alt. D'altra banda, Alexia Putellas, a qui Andrei Shevchenko li va entregar el guardó, donava les gràcies a l'afició i a tota la família blaugrana dalt del faristol. Ja a baix també la podíem escoltar al canal de Twitch d'Ibai, fent broma i comentant el procés de recuperació de la seva lesió. És un privilegi jugant al Barça, bueno, tothom sabeu que soc culer i viure el que vaig viure l'any passat amb els 2 partits al Camp Nou, tota l'afició, un altre cop moltes gràcies. Gràcies per confiar en mi i per deixar-me ser part d'aquest projecte. Lo que tengo que hacer, para que me entrevistes. No, es broma. Es broma. Nada, bueno, sí, emocionada porque es lo que he dicho. Lo he hecho mucho de menos, voy a engañar, pero son cosas que pasan y bueno, que con un segundo Balón de Oro pues se pasan mejor. Bon dia, culers. Bon dia, Jan. La bona de l'Alexia, que sí, que amb una segona pilota d'or tot millora, evidentment. Molt contents per aquest triomf. Jo crec que és merescut. I, per tant, jo crec que s'hauria... No sé com veieu vosaltres, però ara mateix el que toca és obrir una ampolleta de cava, no? Sí, vinga, va, per celebrar-ho, perquè a més, doncs això, no? La vam veure molt emocionada i també afectada per la lesió, que vulguis o no, ho deia, diu, home, a mi m'agradaria estar i el que trobo més a faltar és el dia a dia amb les meves companyes. Sí, sobretot a dalt, quan va anar a recollir el premi, va haver un parell de vegades que se li trencava la veu, que se la veia molt emocionada, després ja va poder
està més serena i explicava això, que no prendrà cap risc a l'hora de tornar i que vol estar completament segura de que està al 100%. Doncs orgullosos de tu, Alexia, i d'altra banda, Thibaut Courtois va rebre el premi Yashin el millor porter, Lewandowski el Gerd Müller el màxim golejador del curs passat, Sadio Mané el Sòcrates pel seu compromís social, com dèiem, el City el millor equip de l'any i finalment Gavi rebia el premi Copa, el millor futbolista jove de mans de Ronaldo i Pedri. Tot i estar molt nerviós, el migcampista blaugrana va tenir un discurs molt sencer, encara que, com va confessar després el propi Ibai, estava cagao. Anda. Es un orgullo para mí recibir este premio. En primer lugar, quiero agradecer a mi familia, a Iván y a toda la gente de Masía que siempre han estado en los buenos y en los malos momentos. También quiero agradecer al club de mi vida, el Barça, y a los compañeros de equipo y selección, y también a todos los entrenadores que me han dado la oportunidad de debutar y de poder jugar, y gracias a eso estoy hoy aquí. Muchas gracias y visca el Barça. Estaba nervioso, ¿no? Joder, un poco, sí. Ya, Sí que estaba. es que te Pero noto bien, que ya, bien. es de las primeras veces, ¿no? Que vas a algún premio así, ¿no? Con tanta gente, ¿no? Joder, sí, es el primero. Claro. Estaba un poco cagado, la verdad, pero bien, ya bien. Un poco cagao. Un poco cagao, no, bien. Però que es vagi acostumant, no?, a aquest tipus de gales i premis. Sí, i a millorar una miqueta el discurs. Al final sembla que estigués parlant al Camp Nou, quan acaba amb el Visca al Barça. Ei, doncs aquí ens va guanyar tots, eh? Sí, però potser en aquestes gales, no, allà dalt, el discurs ha de ser més... Just vencedor del Copa, Gavi. Molt just vencedor. No li diguis a l'Eloi Lecina, que ella Lecina està que fent la vulgui. campanyeta per Camavinga. Ya, els veig als lloreros. Camavinga es muy grande también, Sí. pero Gavi- hay que reconocer Gavi- que Gavi ha sido más revulsivo, ¿no? Gavivinga. Camavinga, hombre, Camavinga también está muy bien. Bé, en fi, per cert, també dir-vos que la llista final de la pilota d'or i més enllà del top 5 que ja hem repassat hi trobem a Mbappé 6è, Courtois 7è, Vinícius 8è, Modric 9è i Haaland 10è. Cristiano acabava al número 20. Després d'una gala soporífera on vaig confondre en diverses ocasions a Benzema amb Miguel Valle-Inclán, me'n vaig adonar que el Barça va tornar a ser l'equip més guardonat. Lewandowski, Gavi i Alexia van posar el color blaugrana una nit massa blanca pel meu gust. L'orgull del culer va córrer a càrrec seu i la Porta tampoc ho va desaprofitar per treure pit després d'una setmana nefasta. Això sí, no hi havia cap tipus de dubtes. Karim Benzema va ser el gran triomfador de la nit. Benzema havia de guanyar aquesta pilota d'or després d'una temporada brillant amb el Real Madrid. Ho ha fet per mèrits propis i només Courtois li podia fer ombra. El francès i el belga van guiar els blancs cap al títol de Lliga i la 14ª, però un guardó que en any de Mundial no té en compte el Mundial per molta credibilitat. No creieu? També em grinyola que Leo Messi, el millor jugador de la història i que més vegades ha guanyat la pilota d'or, no estigui entre els 30 millors futbolistes del moment. Increïble però cert, i és que resulta que Fabinho, Casemiro, Maignan, Rüdiger, Nkunku i Rafa Leao, només per dir-ne alguns, són millors que l'argentí. Quina vergonya, eh? Ah, i també és una vergonya, ho diem tot, que el City fos escollit millor equip de l'any per davant del Liverpool i del Madrid. Quina careta que se li va quedar al pobre Florentino. En fi, felicitació, Karim. Només te'n queda una per atrapar Alexia Putellas i 6 per Leo Messi. Ànims i a gaudir-ho, tu. La Ronda. Que no ho hem comentat, que què us va semblar el look de Karim Benzema, recordant a Tupac? Tupac. Bueno, yo no aniria vestit així pel carrer. Últimamente no sé qué pasa con los raperos, pero son muy protagonistas en el mundo del fútbol, ¿no? Sí. Ahí tenemos el señor Búho, que no veas. Y de verdad, con esas gafitas, bueno, la barba... Totalment. Jo, sincerament, Tenia que haver crec que hi sonado- hauria d'haver-hi uns altres requisits, no? Uns requisits mínims. Deu sonar una música... Sí. No, sí, Tupac tiene temazos, però no era el dia, crec jo, però vaja, que ja s'ho farà, tu. Quan d'aquí uns anys s'hi vegi, potser dirà, home, no sé si era el moment. Com també anava malament en aquells moments Leo Messi, no? Exacte, anava amb alguns tratges també. Sí, el de topos i aquestes coses. Que A mí no me miré, que yo siempre he sido muy elegante. Sí, bueno, Sergio, usted también ha tenido de las suyas. Però ara també hem de repassar
La pregunta va del dia. Y esta es la pregunta del día. Quin serà el proper jugador del Barça que guanyi la pilota d'or? 1, Lewandowski, 2, Pedri, 3, Messi, 4... altres. I sí, donem per fet que Messi tornarà al Barça, no, Nil? Bastant perfet després de les notícies de fa unes setmanes. Va, com tenim les votacions? Doncs molt, però que molt igualades. De fet, si vols vaig d'enrere cap endavant, Va. per fer-ho més emocionant. Lewandowski és el menys votat. Lewandowski és el menys votat. Amb el 21% dels vots. Empatats Pedri i Messi, amb el 26%. Carai. I, per tant, guanyar l'opció d'altres amb el 27%. A altres, per exemple, hi podria entrar Gavi, que va ser el guanyador ahir. Sí, per No ejemplo. hi és. Algun fitxatge que pogués fer el Barça. Que sí? No sé, prefereixo Haaland. Un coses Haaland, així. vale. Una Sí, superestrella sí, que arribi sí, no, en els propers anys. O també, com ens comenten, alguna jugadora del femení que torni a repetir. Clar, sense oblidar-nos del femení, Exacte. tampoc. Per exemple, el Joan ens diu l'Aitana Bonmatí. Doncs tant de bo l'Aitana també s'ho mereixeria, Ara, jo crec que aquest any ha de ser el seu any, que recuperi bé ja d'aquesta lesió que ha superat i que torni a guanyar el pes que tenia dins l'equip, perquè sí que ha de ser una jugadora molt important dins els esquemes de Jonathan Giraldez. En fi, doncs, que podeu seguir votant i responent a la pregunta del dia a les nostres xarxes socials i a segona obra obrirem línies. Ara, però, repassem també les portades, va. Estas son las portadas a Manil Alemany. El diari marca de Justícia i Oro, la portada per Benzema i Alexia, compartida, meitat per cadascú. El diari AS encara es queda amb la plana total a Benzema i li dona un racó més petitonet a Alexia amb Baño de Oro. Mundo Deportivo, també compartint portada, Oro Puro, Alexia i Benzema. L'esport es queda completament només amb Alexia. Alexia és de oro i li dona racó petit a Benzema i a Gavi, també. Gavi mejor joven. L'esportiu diu honor. Honor. Bé, Honor, doncs honor. Un or, Exacte. Exacte. Aquí també Me ha hem gustado fet mucho aquest esa joc, portada, oye. semàntic, i tant que sí.